Bé, doncs bon dia. En primer lloc, gràcies per la vostra assistència avui en dissabte al matí, que bueno, no fa gaire sol, no fa gaire calor. Com bé sabeu, continuem amb la segona jornada, segona i última jornada de transició energètica a les Terres de l'Ebre. Ahir vam contextualitzar una mica la situació que ens trobàvem amb membres del COPAT, de la Diputació de Tarragona. A més, també vam tenir una relació en quant a comunitats energètiques mixtes, no? És a dir, quin paper té el món industrial, el sector de la indústria en quant a les comunitats energètiques i com poden influir en el veïnatge. I avui continuarem juntament amb el programa d'aquestes jornades que han estat organitzades per l'Associació Catalana de Municipis, l'ACM, la Fundació Municipalista d'Impuls Territorial, juntament amb l'ARCA, l'Associació d'Iniciatives Rurals i Marítimes de Catalunya. I a continuació presento a l'alcaldessa, que per qui no va assistir ahir, doncs ella és l'alcaldessa de Benissanet, que us farà una mica la presentació d'aquestes jornades. Moltes gràcies. Bon dia, benvinguts a Benissanet. Ràpidament, agrair a tots els presents avui en un dissabte al matí. És agrair realment que estiguem tots aquí, tant els ponents com els que esteu assentats. Com molts d'aquí ja sabeu, Benissanet és un poble que encara té un percentatge elevat on hi predomina econòmicament el sector primari i amb la pagesia encara és un puntal al nostre poble. Llavors, volia agrair especialment a l'Oriol Serra, que és el tècnic del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre, perquè va ser ell qui va dir podríem organitzar una de les xerrades enfocada a la transició energètica, en aquest cas el sector primari, que és les comunitats de regants, que aquí a Benissanet també tenim un projecte de transició energètica en la nostra comunitat de regants local. Llavors no em volia estendre més, passo a presentar els ponents d'avui. Tenim el Jesús Gómez, que és el director dels Serveis Territorials d'Acció Climàtica de la Generalitat de Catalunya, a la punta. El Josep Lizarraga, representant de l'Institut Català de Finances. El senyor Antoni Montornès, president de la Comunitat de Regants de les Planes i Eixalelles. El senyor Lluís Garreta, que també és tinent d'alcalde aquí a l'Ajuntament de Benissanet i president de la Comunitat de Regants. El senyor Alexis Agramunt, membre i membre fundador de la Comunitat Energètica dels Valentins, com en val. Espero que sigui de profit i... Ai, m'he deixat el Víctor. El Víctor Sanz. Perdona, és que no el tinc aquí apuntat i me l'he deixat. Disculpa, Víctor. Podeu, quan vulgueu, espero que sigui de profit per a tots. Moltes gràcies. Molt bon dia a tothom. Gràcies per ser aquí. Avui parlarem de transició energètica i comunitat de regants amb aquests convidats de luxe que tenim. Per què? Per què pot ser que interessi a comunitats de regants posar energies renovables? Pot ser simplement per convenciment, per lluitar contra el canvi climàtic, però tampoc és la funció essencial d'una comunitat de regants, que és assegurar l'aigua. També pot ser per una obligació legal, perquè hi ha tota una sèrie normativa a tots els nivells que obliga a ser neutres en carboni l'any 2050. Per això, tant, això arribarà, perquè actualment l'energia que s'usa per regar en general no ve d'origen renovable. Per tant, s'haurà de fer. Però també hi ha una raó que és un incentiu d'estalviar de cara al futur, que seria una pastanaga, però en realitat el que va ser, vistos els preus d'energia l'any 2021 i 2022, va ser una garrotada amb el preu de l'energia que va pujar més de 4 cops. De fet, si ens ho mirem més a més, hi va haver uns quants mesos que vam tenir un preu de l'energia a majoristes a més de 200 euros al megawatt hora. Això no és el preu que noten les comunitats de regants, perquè aquí s'hi han d'afegir recàrrecs de transport, connexió, impostos, etc. És a dir, era més que això. Però el preu que ells veuen està relacionat amb això i veure uns preus així va fer que hi hagués molta gent que també es plantegés de fer-se ells la seva pròpia energia. Finalment, els últims mesos, el preu ha tornat a baixar i ja s'acosta a la mitjana, fins i tot s'ha estat parlant que hi ha dies a preus negatius, però això és unes hores. La mitjana tot plegat, tot just és encara una mica més alta del que era i amb una gran variabilitat de dia a dia i d'hora a hora en funció de les condicions que hi hagi per a les energies renovables. Per tant,
Hi ha comunitats que han decidit posar-se fotovoltaica amb les ganes, en part, de tenir un preu de la llum més previsible, que no variï tant i, idealment, potser més barat. Hi poden haver altres bons resultats, com ara vendre excedents d'energia, tot i que ja veurem que administrativament això és molt complicat i no sé si algú se n'ha sortit directament. També hi poden haver coses com agrovoltaica, que pugui donar rendiments a cultius que necessitin ombra, que poguessin donar les plaques, o fins i tot es parla en el futur que les plaques puguin ser mòbils i inclinar-se i tapar cultius en cas de pedregada, tot plegat encara és força llarg termini, i òbviament fer la transició energètica. Què cal per fer això? Si una comunitat ho vol fer, òbviament ha de tenir espai, un camp on posar les plaques, molt de temps i coneixements per fer tota la paperassa necessària per aconseguir tirar endavant el projecte. Les administracions a vegades ho posem feixuc, però se'n surten. Diners per fer les obres i un canvi d'hàbits a l'hora de fer el rec, perquè antigament la majoria de comunitats de regants tendien a regar de nit o a bombejar de nit, que era quan l'electricitat era barata. Si un es posa plaques solars, òbviament, quan té electricitat gratuït amb el seu sistema és de dia, per tant s'ha de canviar la manera de funcionar de la pròpia comunitat. En tenim tres diversos exemples a les Terres de l'Ebre i avui tenim quatre convidats, que són Garrigues Sud, Planes Aixalelles, Benissanet i Els Valentins. Un que ja està construït és el de les Planes i Aixalelles. Tenen una captació, un meandre del riu Ebre, aquí hi hauria la central nuclear d'Escó, i just davant tenen una bomba i pugen l'aigua fins a aquesta bassa des d'on reguen tots aquests camps al sud de Flix. Van decidir de posar-se un parc solar de 215 kW per poder generar els 280.000 kW que necessiten hora, que necessiten per fer anar això durant tot l'any. Com veieu, un detall, estava previst que aquesta instal·lació en produís 380.000. Per què tant més? Doncs perquè la temporada de rec no és completament uniforme i funciona quan hi ha sol. Has de comptar que quan t'interessa en tinguis prou. Llavors, si a l'hivern no hi ha rec, tota aquesta energia es llença o idealment es ven, però has de sobredimensionar-ho i pensar que una part no la podràs utilitzar pel teu rec. Tot plegat per un cost de 0,3 milions d'euros. En el cas de Benissanet, que ens acull, també tenen una captació al riu Ebre. Benissanet seria aquí, això és la carretera d'anar a Miravet, que seria just aquí. Llavors aquí tenen unes bombes que agafen 1,2 milions de metres cúbics d'aigua, que és molt, i tiren amunt cap a unes basses que hi ha. De les dues bombes van decidir alimentar-ne una a través d'un nou parc solar en aquest camp d'aquí, que seria de 500 kW, que ja déu-n'hi-do, costaria 1 milió d'euros, amb suports amb seguidors orientables, i tot plegat, si no m'equivoco, està en curs, acabant-se en licitacions i coses d'aquestes. També hi ha el cas de Garrigues Sud, malgrat el nom, alimenta també uns quants camps de la Ribera. És una mida ja diferent, gasten, si no m'equivoco, 12 milions de metres cúbics d'aigua, dels quals 3,5 són amb una captació que hi ha aquí al costat del meandre de Flix, que aquesta captació és per 3,5 milions de metres cúbics d'aigua, que és molt, i que a més ha de pujar molt amunt, perquè surt del riu Ebre a cota 41 i arriba fins a cota 500, si fa no fa. Llavors és un desnivell molt més fort, gasten fins a 8 gigawatts hora d'energia, que és molt, i que amb els preus que hi va haver va arribar a suposar a gastar 2,5 milions d'euros en factures elèctriques. Per solucionar-ho s'han plantejat posar molts parcs, que són tots aquests que veieu aquí, no els mirarem tots, però el que hi ha en verd és un que ja està construït al sud de Bovera, de 462 kW, que va costar 500.000 euros. A Flix, que ahir l'alcalde Barbera on parlava, el president també del Consell Comarcal, hi ha dos parcs en tramitació, o un parc en dues fases, un que ja s'està construint, que és aquest, que és de 600 kW i 1,3 milions d'euros, i un altre d'1,2 megawatts en procés.
i tots els altres que veieu també estan en procés. En total, tot plegat, acabaria donant 3.800 kW de parcs solars només per aquesta part del bombeig de les Garrigues a un cost de 6,5 milions d'euros i ocupant 9 hectàrees. Vull dir que ja estem parlant de mides importants. La pregunta que surt amb això i amb els altres parcs que hem vist que tenen unes inversions importants és i tot això qui ho paga? Està molt bé estalviar, però s'ha de poder fer. Doncs els regants, a priori. Però si no poden, per sort, hi ha ajut de la Generalitat. El suport que pot donar la Generalitat tradicionalment era de dues menes, o fer una obra directament, que és el claus en mà, que llavors la fa al ritme que pot la Generalitat i amb els recursos de la Generalitat, i el projecte és de la Generalitat, un cop acabat el traspassa als regants i ells en paguen la part que els hi toqui, que la Generalitat digui. O si els regants realment es volen adaptar l'obra a les seves necessitats, la fan i demanen ajuts per fer-ho a través de les ordres de regadiu que van sortint i que també n'ha sortit una que el termini per presentar-se, si no m'equivoco, és fins a mitjans d'octubre i que per això també una mica la gràcia de reunir-nos avui per si algú dels regants li interessa, que sàpiga que hi ha, això en Jesús ens ho explicarà. Fins fa poc l'obra directa tenia l'avantatge que el percentatge que cobria era una mica més gran que els ajuts, o podia ser-ho, però si no ho tinc entès, ara és igual, en tot, ara són exactament iguals, per tant, el Jesús ens ho explicarà. Igualment, pot caldre diners per avals, per finançaments, i tenim la sort de tenir l'Institut Català de Finances representat aquí, que ens explicarà també com poden ajudar les comunitats de regants. I semblaria que m'he oblidat dels valentins, doncs el seu cas és especial, es tracta d'un poble del municipi d'Ulldecona, separat, això seria el nucli dels valentins, i tenen aquí una bassa que s'alimenta amb un petit bombeig des del freàtic, petit no, perquè són 250 metres de pou, i es van trobar que uns promotors de fora van comprar tots aquests camps, molt a prop del poble, per fer-hi un parc solar gros, de 9,8 megawatts. Això eren uns camps de rec i el promotor va dir que volia seguir-hi fent-hi rec i fent agrovoltaica i van a parlar amb la comunitat de regants per explicar-ho. I també els hi va dir que si estarien interessats en comprar-li part de l'energia que ell faria per poder alimentar el pou de la comunitat a un preu fix. Això podria semblar que no, vull dir, no només és bon veïnatge per part d'algú que ve de fora, aparentment, sinó també que és una cosa que pot interessar al promotor, perquè com hem vist els preus de l'electricitat fluctuen molt i per un promotor tenir un acord a llarg termini perquè algú li compri l'electricitat també és bo. Els hi van proposar inicialment aquests preus de 75 euros al megawatt hora, que poden semblar alts o baixos, també hi ha unes opcions d'ajustament en funció del que hi hagi, però en tot cas, perquè fos més transparent i alhora bon veniatge i que s'ho creguessin, els hi va oferir d'entrar a l'accionariat del propi parc amb un 5% de les accions al preu que la resta d'accionistes poguessin comprar. La comunitat s'ho ha estat estudiant i li interessa i per això tenim aquí l'Alexis i a part els veïns d'Ulldecona, que en part també són regants, van decidir fer una comunitat energètica, en aquest cas ciutadana, que enllaçaria amb la xerrada que tindrem després, per també comprar part de l'energia en aquest parc solar. I fins aquí la meva introducció, moltes gràcies per la paciència, passem als ponents. Com a primera cosa demanaria el Jesús Gómez, que és el representant de Terres de l'Ebre d'Acció Climàtica de la Generalitat, que ens expliqui quines línies hi ha disponibles de suport per comunitats de regants que vulguin fer projectes de renovables. Gràcies. Sí? Jo és que estic aquí com a fora de la taula. No sé si això vol dir algo, però bueno. Sí?
Vale, bueno, aprofito per parlar una mica de línies d'ajut, però com tinc 15 minuts i les línies d'ajut en dos minuts acabo, m'agradaria posar un parell de coses més damunt la taula. Línies d'ajut en aquests moments és ben fàcil, és a dir, treballem el 85% quan és rec de suport i treballem el 70% quan és rec ple. Ja sigui fet per la Generalitat directament o sigui fet per línies d'ajut. Després aquí hi ha especificitats, hi ha coses, hi ha... L'Adrià en parlàvem de si els terrenys entren, si no entren, si, més, si els comprem, si no els comprem. Aquestes coses com als serveis territorials a tota Catalunya, però aquí especialment que ho estem parlant a les Terres de l'Ebre tenim gent molt bona, el que us diria és que dits els grans números que ja sabeu, començo a parlar directament serveis territorials. Quina diferència hi ha quan executa directament la Generalitat? És que la Generalitat fica els diners per davant. ¿Vale? No n'hi ha cap més, és a dir, adaptem els projectes en allò que vol la comunitat de regants. I aquí tenim dos exemples molt clars, que es planeja Leies i es Benissanet, on ells han dit què volien, com ho volien, on ho volien, i per tant la diferència és que tots els diners els fica la Generalitat i quan acaba els ho demana el 15% a la comunitat de regants. Quan és al revés, és la comunitat de regants qui fica els diners, per tant se'n van anar a parlar en aquest home, i al final quan acaba és la Generalitat que paga, és l'única diferència. ¿Vale? Quan els estem fent nosaltres i quan els està demanant? Jo penso que nosaltres hem fet en aquelles comunitats de regants que s'han espavilat i que han tingut projectes al calaix. I quan en un moment determinat, i això sol passar moltes vegades de cara a finals d'any, quan tu tens uns pressupostos que potser no has acabat de complir i que tens allí diners, si tens en aquell moment algú que té el projecte i el fica damunt la taula, som capaços de tirar-lo endavant. I això ha passat en aquestes dues comunitats de regants que tenim aquí. És a dir, ells ja van avançar-se preparant projecte, ells ja van tindre un projecte executiu damunt la taula i per tant d'alguna manera en quan va haver l'oportunitat se van executar. També estem fent ara un projecte bastant més gran que és el de la Terra Alta, que és un projecte que se treballarà en 5 kW, en 5 MW, perdó. Per tant, punt 1. Segon punt, feu números molt ràpids i són números redons. Un megawatt, que són 1.000 kW, suposen una hectàrea i mitja, aproximadament, i suposen 1,5 milions d'euros, aproximadament. Si és més menut, costarà més la proporció, i si és més gran, costarà... Però aquests són els números generals, ¿vale? Allò, números d'estos redons per a saber si això mos quadra o no mos quadra. Llavors, aquí hi ha dues coses. Una, hi ha una voluntat molt gran de la Generalitat en que els recs de Catalunya acaben sent la majoria que es puguen fer en fotovoltaica i per tant en energies renovables, tant per un tema de transició energètica, però també, i no ens oblidéssim, per un tema de costos, és a dir, no seríem capaços de fer aquesta transició energètica si això ens costés més diners als regants, és a dir, dubto que cap regant estigués disposat a pagar l'aigua més cara per una transició energètica, però com això ens afavorís, ho fem així i per tant n'estem convençuts de que això ho hem de fer. Però si feu un número ràpid i ells els deuen saber fer, sabran que tota Catalunya som incapaços d'aplicar aquests percentatges de volums d'aigua a preus de quilowatts. Per tant, és algo que farem en els pròxims anys, no ho farem ni en dos ni en tres perquè no tenim capacitat, la Generalitat no té capacitat econòmica per fer això. Per tant, el que us diria és, quan més ganes tingueu, quan més ràpid volguésseu entrar, quan més pront volguésseu formar part d'aquesta transició energètica, comenceu a preparar projectes, comenceu a tindre la idea de què voleu fer, comenceu a mesurar-ho, comenceu a parlar amb les vostres comunitats de regants, perquè això us farà, és a dir, ningú us vindrà a trucar a la porta per preguntar-vos si voleu fotovoltaica, sinó que si haureu de ser vosaltres, que haureu de preparar projectes i anar a trucar, com ens hem reunit diverses vegades també a nosaltres al departament i dir, ostres Jesús, com ho fem això? Llavors, jo, en aquest cas, els projectes de les Terres de l'Ebre, me n'anava a Barcelona i dic, a mi aquests projectes m'interessen. Però projectes, no idees, no voluntats, no intencions, sinó projectes o avantprojectes damunt la taula. Per tant, és una recomanació que també voldria traslladar.
I després, i per acabar, vaig bé, no? Hi ha un altre punt que és molt, molt, molt important i que és important que el tinguéssim en compte. Els pròxims anys, el gran problema no serà, parlo de comunitats de regants, no serà el preu de l'aigua, sinó que molt probablement serà la disponibilitat d'aigua que tinguéssim. I la Che ja ha dit que per a l'any que ve reduirà concessions, i estan parlant entre un 10 i un 15% de reducció de concessions, i per tant voldrà dir que en escenaris futurs això cada vegada ho tindrem més. Això va en contraposició en baixar el preu de l'aigua. Tothom sabem que les polítiques d'estalvi, a part de fer moltíssima pedagogia, al final el que marca la política d'estalvi de qualsevol cosa és el preu de les coses. I quan tu fas un preu baix, resulta que la gent estalvia menys, i quan fas un preu alt la gent estalvia més. Però tinguéssim en compte que el futur pròxim, no el futur d'aquí 30 anys, el futur de 3, 4, 5 anys serà de davallades de les concessions que tindrem les comunitats de regants d'aigua. Per tant, hauríem d'entrar els nostres projectes que no fossin estrictament projectes energètics, sinó que fossin projectes energètics i d'estalvi d'aigua. I si per estalviar l'aigua hem de invertir en tecnologia d'higròmetres per saber perfectament les humitats que tenim al terra abans de regar, hem d'invertir en tecnologia de també saber la humitat i l'estrès hídric que té l'arbre per a saber si l'han de regar o no l'han de regar. Això també ho haurem de fer. No podrem fer allò que jo fico per a que una vegada a la setmana me regue 3 hores, haga frío, haga calor o esté lloviendo. És a dir, ens haurem d'adaptar a això. I això també ho hauríem d'entrar en les nostres propostes energètiques / d'eficiència, perquè si no patirem. I la meva sensació és que el canvi climàtic està anant més ràpid d'allò que nosaltres preveiem, perquè quan preveiem coses a 10 anys, m'on estan passant a 5. I per tant, ja és ara el moment de, si preveem millores energètiques, també preveure millores d'eficiència, perquè vindrà aquí, tothom som Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, i la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, i ho sabeu bé, no avisa. Agafa el mes de febrer i diu que al mes d'abril tindràs un 15% menys d'aigua i busca't la vida. I per tant, serà molt important evolucionar en això. Fixeu-vos que conec empreses que ja estan treballant en empreses israelites, perquè aquesta gent tenen molta més coneixement de les eficiències i ja ho estan començant a aplicar perquè preveuen que això passarà. Per tant, dins d'esta equació de renovació energètica en comunitats de regants, no perguéssim també el factor eficiència, perquè ens hi trobarem, i sobretot que no ens agafi desprevinguts, sinó que ens agafi preparats. Per part meva, gràcies, i després si hi ha alguna cosa ho parlem. Gràcies. Moltes gràcies a Josep Lizàrraga. Endavant. Molt bon dia a tothom. Primer que tot, moltes gràcies per invitar-me avui aquí. Jo sóc el delegat de l'Institut Català de Finances aquí a les Terres de l'Ebre, porto totes les que són les inversions que s'hagin de dur a terme durant les quatre comarques de l'Ebre. I primer que tot, m'agradaria fer-vos una primera introducció, una mica, per a qui no conegui la entitat, quina és la seva funció i quina és la naturalesa que té. L'Institut Català de Finances és una entitat financera pública que està intervinguda al 100% per la Generalitat de Catalunya, i l'objectiu principal que té ve a ser el d'oferir una opció alternativa al finançament per a qualsevol tipus d'entitat, tant sigui pública com privada, empresa o autònom, per a poder dur a terme projectes o inversions d'un calat bastant important, com és el cas, per exemple, el que estem comentant avui aquí per a les comunitats de regants. Nosaltres funcionem principalment com una entitat de crèdit, és a dir, oferim préstecs a llarg termini. En aquests préstecs podem incloure carències, podem incloure condicionants, i bueno, si se'm permet, ara també us faré una petita explicació a partir d'un cas pràctic en el qual ens hem trobat recentment. Nosaltres tenim solucions de tots els àmbits, és a dir, aquí no ens entretindrem molt, però nosaltres podem oferir finançament en el cas de les comunitats de regants, tant per a la pròpia comunitat com per als regants de les instal·lacions interiors. És a
o per acompanyar qualsevol tipus d'inversió que es tingui que derivar. Ara que arribem una mica a les línies, nosaltres com treballem? Principalment el que nosaltres fem és, a partir del contacte directe amb la persona o l'entitat interessada, realitzem un estudi bancari, és a dir, nosaltres demanem la documentació de l'empresa i la documentació del projecte i a partir d'això avaluem la viabilitat del mateix. Aquest procés el fem igual que tota la banca, el fem a partir d'uns estudis econòmics, el fem a partir de l'estalvi que es genera, el fem a partir de la productivitat que aporta i a partir d'aquí desenvolupem a quin tipus de solució financera podem oferir. Des d'avals financers a préstecs a llarg termini o encara que seria també un préstec però d'una naturalesa diferent que vindrien a ser les bestretes dels ajuts que poden arribar des d'un departament. Una de les principals funcions, jo crec que en aquest entorn és bastant important destacar-ho, és que nosaltres canalitzem d'alguna forma totes les intencions que hi ha des de la Generalitat a l'hora de poder ofertar ajuts financers perquè es puguin dur a terme els projectes. I una d'aquestes mostres seria, per exemple, la línia Ecoverda. La línia Ecoverda és una línia que utilitzem principalment en entitats com les comunitats de regants en el moment en el qual volen obtenir un estalvi energètic, principalment perquè és una línia en la qual oferim finançament a més de 10 anys sense garantia hipotecària, és a dir, podem adaptar-nos precisament a l'estalvi calculat que hi hagi de les plaques o de la millora hídrica, el consum d'aigües, per a que el propi retorn del préstec pugui quasi que treballar a la part amb l'estalvi que segueix generant. Les inversions, bueno, no entraríem molt al detall, però podríeu veure que són a partir de 100.000 euros, una mica amb el consum elèctric i amb els preus que ja ens ha comentat Jesús, queda clar que les inversions de les quals estem parlant quedarien dintre. Termini, com us comentava, fins a 20 anys, incloent carència. La carència perquè és important? La carència és important perquè mentre esteu executant l'obra, mentre l'estalvi no s'està duent a terme, nosaltres únicament el que fem és el cobrament de l'interès, no fem una amortització del capital del préstec, de forma que us permet a vosaltres tindre un alleugerament a caixa mentre tant l'obra no està concluïda. Aquí podeu veure a part que també tenim la EPIM a sector primari, en aquest cas no és molt important, i la d'acció climàtica. La línia d'acció climàtica ofereix unes condicions més favorables, sí que és veritat que en termini no abarquem a tan llarg plaç, però com podeu veure en el detall també es pot aplicar a dintre del que és l'ús d'energia renovable. Aquí també és important destacar que no, nosaltres no entenem com a renovable únicament les plaques solars, és a dir, qualsevol tipus d'inversió o canvi productiu que porti cap a una millora hídrica també la considerem dintre d'aquest marc. És a dir, ara per exemple la línia d'acció climàtica des de fa aproximadament un mes i mig inclou també tot el canvi de cultiu en el qual el consum hídric d'aquest cultiu sigui menor a l'actual. Aquí ara ja una mica més que res entrant a un cas pràctic. Bueno, recentment ens hem trobat amb el cas de la comunitat de regants de Benissanet en el que vindria a ser una mica, com estava comentant Jesús, en el que va ser la Generalitat qui va decidir, bueno, que van decidir de dur a terme tota la part de la construcció, la licitació i demés. En aquest cas hi ha dues opcions, hem acabat acompanyant-los i descobrint que tenim dues opcions des de la part de l'Institut Català de Finances. Una opció és la de treballar en un aval que s'entregui directament al departament per a l'execució de l'obra i a la part final convertir aquest aval en un préstec. I després, que seria en aquest cas l'opció que vam escollir en aquest cas, és el de fer directament un préstec a un llarg termini, incloent aquesta carència mentre s'executava l'obra per a poder realitzar un dipòsit, de forma que un cop acabada l'obra, en lloc de fer el canvi de l'aval cap a un préstec, ja directament tenim els diners per a poder fer el pagament a la Generalitat. En el cas contrari, en el cas de que sigui per part de, hi hagi un ajut a un 70, un 75% sobre l'obra que ho estigui executant directament la comunitat de regants, bé sabut que nosaltres formem part de la Generalitat, per tant aquests dos ajuts nosaltres el que podem fer és una penyora.
Nosaltres financem el projecte, en el finançament d'aquest projecte agafem com a garantia aquest ajut, un cop s'acaba l'obra i es realitza el pagament d'aquest ajut, nosaltres el cobrem, en lloc de cobrar-lo a la comunitat, el cobrem nosaltres i l'apliquem directament contra el préstec. De forma que se us queda únicament la part finançada sense ajut, és a dir, si estem parlant d'un 25, d'un 30 o de l'import que correspongui. D'altres temes així que haguéssim pogut trobar, per exemple, el tema de la compra del terreny, és un tema en el qual estem veient que estem podent ofertar solució dins del propi préstec, dins del finançament, de poder fer de poder treballar com a que la compra del terreny estigui inclosa dintre de la financiació. Perquè en alguns casos ens hem trobat en que la compra del terreny suposava un problema, bueno, els hem pogut incloure i hem fet dos partides de desemborsament, és a dir, hem desemborsat en un cas per a l'ajut i per l'altre cas per a la compra del terreny. En definitiva, cada cas té les seues casuístiques. Nosaltres intentem adaptar-nos i donar solució a cada una de les necessitats que puguin sorgir per part de les comunitats o dels propis regants. En el que jo us diria, nosaltres la forma d'accés és a partir de la plana web. De la nostra pàgina web teniu un espai que és l'espai client o que necessites, en el qual ens podeu fer una sol·licitud i en la majoria dels casos se'm deriva a mi i jo us truco per a poder-ho comentar, o directament seria contactar amb qualsevol dels delegats que hi ha a territori. En aquest cas, el vostre contacte sóc jo, ja tenim per exemple el Vicenç Bans Cunyana o el Xavi Martínez, com el cas de Garriga Sud, que seria la zona de Lleida, o si fos per la zona de Tarragona, està el Saura i l'Aleix Velar. Aquí teniu les dades de contactes de tot. Jo us animaria que, com estàvem comentant, es tracta de no tenir una idea, es tracta de tenir un projecte i no cal tenir el projecte acabat per a poder-ho comentar amb nosaltres. Us animaria que en el moment en què us comencéssiu a treballar o en què tinguéssiu la idea ens truqueu, que ens diguéssiu quin és el format o com ho voleu desenvolupar i a partir d'aquí nosaltres també poder-vos anar assessorant i acompanyant durant el projecte a saber quines opcions de finançament us podem ofertar. Evidentment nosaltres no som una entitat que tingui uns productes estàtics, nosaltres anem intentant trobar productes nous, productes que s'adequen més a les necessitats que ens anem trobant i que ens aneu comentant. Segurament al setembre, octubre tindrem alguna novetat també en aquest aspecte, en l'espai de sostenibilitat, economia circular, renovables, per lo que també és important que ens anem mantenint en contacte i sobretot que ens consulteu, no us quedeu només amb aquesta xerrada, és que res, perquè en el moment en què ens aneu a proposar alguna idea o que ens dieu, nosaltres podem tindre o saber ja de dir, no, esperem una mica perquè tindrem un producte pues, que té més garantia o tindrem un producte que tindrà millors condicions o millor termini. I això ho podem anar comentant sobre la marxa. I pel que a mi correspon, quedo a disposició de tothom qui necessiti consulta o ajuda en aquest aspecte i moltes gràcies. Moltes gràcies, Josep. Ara seguiríem amb un debat i sessió de preguntes amb tots els regants que espero que puguin explicar una mica el seu cas. Començant per la comunitat de regants de Benissanet, que ja existeix. Té més d'un any de funcionament i, Toni, no sé si ens en podries explicar una mica com ha anat. Vau demanar de posar aquesta... Ai, pensat, perdó. Planes i Xalelles, m'he confós. Sí, sí, sí. Una mica el teu cas de com us ha anat i quina és l'experiència amb aquest any. Gràcies. Soc de la comunitat de Planes i Xalelles, el president, i nosaltres vam començar a estudiar la possibilitat de ficar plaques solars l'any, ja en sortirà, 2017. O sigui que hem estat 4 anys preparant documentació i fent primer que res el que ha dit el company, que vam fer un projecte per poder presentar. O sigui, quan va sortir l'ocasió vam presentar el projecte i me'l van acceptar. Després va sortir la necessitat, si ho fèiem nosaltres o ens ho feia la Generalitat.
nosaltres, com que som una comunitat petita, vam pensar que era millor que ho fessin tots ells i no tindre problemes nosaltres de finançament i buscar coses, sinó que ells mateixos se'n van cuidar de tot. I l'any 2021, a part, després d'haver refet el projecte en les seves condicions, ens van ficar en marxa l'any 2022, o sigui que portem un any en funcionament. Pràcticament, nosaltres, a pesar de que encara no tenim entregada la planta, o sigui, sí que estem consumint ja l'energia produïda, hem notat una millora important en lo que és la rentabilitat del rec. Per a mi, bastant gran. Jo aquí no ho fico ara aquí dalt, aquí encara us explicaré una miqueta com estan calculades una mica els rendiments que hi fica aquí. Això és el que va haver l'any passat. Llavors, la idea és la següent. Nosaltres hem aconseguit o hem calculat que enguany el metro cúbic d'aigua, el metro cúbic, cost de llum del metro cúbic d'aigua, comptant l'amortització que ens correspon per enguany, ens surt a 0,11 euros el metro cúbic. Però un viatge tret a l'amortització, que l'amortització la pensem fer en 5 anys, ens surt a 0,60. O sigui que 0,06, perdó. Llavors, realment és interessant el que diu el company. Ara estem mirant d'aconseguir millores de control de consums, d'humitats i tot això. O sigui, estem intentant, i ja hem demanat pressupostos també, per a poder entrar a les subvencions futures que hi haurà sobre aquest tema, perquè pensem que, tal com diu, no serà sol el preu de l'electricitat, sinó que serà el consum d'aigua i si tindrem prou aigua per regar. Llavors estem intentant entrar en aquest sistema i així podem millorar el que és la xarxa de rec en controls. I és la pròxima futur. Què us puc dir? Pues, quilowatts. Nosaltres, una comunitat petita, consumim pocs quilowatts. Tenim un consum total de 261.000 quilowatts enredor. I ens ha costat l'energia que hem pagat 28.000 euros. No ens ha anat la planta al 100% perquè hem tingut uns problemes de informàtica i alguna miqueta de planta i de comunicació i tota la pesca, i en això estem treballant. Ara, este mes ja l'han solucionat tots els problemes i el rendiment ha pujat en relació al que ens està donant aquí. Si veieu aquí, el que està ficat és la producció que tenim. No ho veig gaire clar. Bueno, la primera columna és la primera columna, el que pot fer la planta. La segona columna és la tercera columna és la producció en quilowatts que ens ha fet la planta. A continuació és el rendiment que ha tingut la planta en la seva producció, tenint en compte que pot fer més de producció de la que hi ha aquí. Però per problemes que hem tingut, no hi ha gaires mesos que hagi sortit al 100%, 99, surt un rendiment d'aprofitament de lo que és l'energia produïda de 99 i pico per cent. A continuació tenim l'altre apartat de venda, no, que no tenim res de venda, de producció de l'energia, aquesta d'aquí, la xarxa, els quilowatts que hem consumit de xarxa, i el rendiment que he tingut, o sigui, la dependència que hem tingut de l'energia de la xarxa, que està sortint bastant alta. El mes de juny d'enguany, ja que ja funciona la planta com Déu mana, diguem-ho així, o almenys pareix que hi vaigui, la producció en quilowatts ha sigut molt més alta. La producció del mes de juny ja han sigut 22.600 quilowatts, o sigui que han fet més que el que havia fet els altres mesos. O sigui que si això es manté i funciona com Déu mana, encara el cost no sortirà més econòmic, encara el preu del metro cúbic d'aigua. Segueixo dient el que diem, hem d'aconseguir millorar altres coses, perquè això és una cosa, però la gent qualsevol dia ens torna el que ha dit ell. Encara nosaltres no ens ho ha dit, però jo sé que alguna comunitat de regants ja enguany els ha dit que havien de baixar consums. A nosaltres encara no ens ho ha dit, però sí que ens ho pot dir. I com que és una comunitat que rega molt, perquè té moltes hectàrees de fruiters, ametllers i olivera, però en plantacions intensives,
se consumir molta aigua. Llavors, hem de mirar de reduir que aquest consum sigui el més eficient possible perquè no ens trobéssim en un augment de poder pujar aigua però després no tindre suficient aigua per regar. Sí, que aquesta és una de les coses que tenim. No sé si algú està interessat en preguntar alguna cosa o sàpiga com va anar la tramitació. Pues, la tramitació va ser, ja dic, primer que res, abans de començar a ningú, vam demanar un pressupost a una empresa que es dedicava a això, i ja quan van sortir les primeres campanades que hi havia això, pues vam dir, presentem-nos-hi. I vam tindre sort i vam entrar, dels primers, que penso que som dels primers que vam entrar a la, al tema este de subvenció per a fer les plantes solars. I per la meva banda, si no hi ha alguna pregunta, pues, ja ho dono per acabar. Moltes gràcies. Lluís Garreta, si ens pots explicar una mica a la comunitat de Benissanet com és que us hi heu decidit i on sou en aquest moment de la tramitació. Hola, bon dia a tothom. A veure, la comunitat de regants de Benissanet vam començar a pensar en les plaques solars quan hi va haver el boom de la pujada de preus, tot i que nosaltres no teníem un contracte que se'ns va acabar el 21 a 6 cèntims a 6 cèntims amb P6, perquè nosaltres només regem amb P6, el tipus de contracte que tenim en les distribuïdores depèn de la potència que tens, i cadascú de nosaltres en funció de la potència, un tindrà una 3.0, l'altre tindrà una 6.1 i un treballarà en baixa, l'altre en alta, aquí no, depèn de la dimensió. Nosaltres teníem això, de repent fixa, bueno, Endesa ens diu no, de 6 cèntims res, passeu als 18, me sembla que eren P6, i a partir d'aquí vam dir no, hem de fer alguna cosa. L'avantatge que hi havia és que molts socis de la comunitat de regants tenen plaques a pous i tenen plaques a seva casa, a més, i això, clar, ho vam tindre molt clar. Aleshores, la primera general que vam tindre va ser el 29/12/22, vam tindre una general a la qual els regants van aprovar que comencéssim, primer vam fer un avantprojecte per veure com sortien les coses, vam fer el que ha dit el Jesús, més o menys grans trets, ho van plantejar els regants. Prèvia a ell vam anar a veure diferents instal·lacions, vam anar a casa del Víctor també, i ens van ensenyar les seves plaques, i a partir d'aquí, el dia 24/7/23, se'ns presenten ja el projecte visat, ja ens havíem posat en contacte amb l'Institut Català de Finances i amb el Departament d'Agricultura, i a partir d'aquí, bueno, doncs han anat tirant endavant. Avui el projecte està ja en licitació, ja s'han tancat els sobres i sembla que hi ha un parell d'empreses que els van descartar l'altre dia. Va entrar l'ordenador ahir per mirar-ho. Suposo que començarem abans de final d'any, vaig veure que hi havia dos que abans de final d'any se començarà i l'any que ve es tancarà. Aleshores, nosaltres, jo me'n vaig cansar de fer fulles de càlcul per calcular amortitzacions, etc. I al final arribes a una conclusió, per molt que tu t'esforcis, depèn d'Endesa. Ells fan el que volen i no t'avisen, és com la Confederació de Refrigeradors, no t'aviso, ara et pujo, per què? Pel que sigui, no vull entrar-hi. Perquè aquí la comunitat de regants, ja va haver fa 20 i pico d'anys, i es van fer unes instal·lacions, i es van modificar les bombes i tal per regar, hi havia la famosa triple tarifa, que podies regar en transhoraris, que era més econòmic, el cap de setmana, i es va fer una inversió. De repent, mos foten un plomasso i diuen, no, això s'ha acabat. A meitat paga la inversió. La Junta, que en aquell temps va decidir fer un molt bon cap, va haver molts anys que se'ns van reduir els costos de la llum, te foten un plomasso i t'ho canvien. I ara pensem, en la llum mos faran igual, perquè clar, ara tothom diu, no, la llum ha baixat molt de preu, no és veritat. Estem pagant un 100%, o sigui, estem pagant la llum doblada de l'any 2000, vinc aquí apuntat, del 2019, exacte, estem pagant el doble. I mos diuen, us l'hem abaixat. Quan jo hi vaig entrar a l'Institut Català d'Estadística, vaig posar el preu de la llum, allò l'IPC, de tal data a tal data, i mos haguessin dit que pujar, si anés d'acord amb l'IPC, un 18%. I mos l'han encascat un 100%, o sigui, paguem el doble. El que passa és que, clar, quan vam pujar, que alguna comunitat va pagar euro,
pues ara dius, està barat o no, està barat o no. Mos han pujat, mos han baixat, però no mos han tornat a costa, mos han deixat doblats. Aleshores, jo que us dic, jo cansat de fer fulles de càlcul en amortitzacions, te'n dones compte que l'amortització quasi sempre surt positiva i no depèn de tu, jo el convenciment és de dir, home, si fem les plaques solars, tinc una despesa controlada, no tinc un Dragon Khan que no depèn de tu, i perquè la rentabilitat d'una explotació agrària cada vegada és més complicada. Cada vegada és més complicada en tot. I una de les idees era aquesta, part de l'estalvi econòmic, és a dir, jo tinc una despesa controlada i estabilitzada. Vale? Bueno, ens vam posar, el que us dic, gràcies al Departament d'Acció Climàtica i al finançament que ha explicat el Josep, bueno, la cosa ha anat bastant ràpida. I jo animo a tothom que pugui que s'hi posi. El que us dic, nosaltres el 29 del 12 fem la general la prova, tenim el projecte el dia 24 del 7 del 23, vull dir, en 7 mesos ja teníem el projecte damunt de la taula, teníem un document de compra-venda dels terrenys, perquè amb els terrenys, degut a la localització, tenim un problema que passa a la carretera, has d'estar 25 metres de carretera, has d'estar no sé quants metres de la vigilància del riu, i aquí la línia groga esta més o menys és un barranc. Que aleshores aquí també el que no faràs és una instal·lació en un barranc que qualsevol dia t'ho trobaràs tot baix al riu. Van tindre que marxar uns metres. Aleshores, bueno, com a curiositat, els que vulgueu fer una instal·lació, nosaltres en discutíem entre la finca aquesta, que és la triada, i una altra que hi havia aquí. Que per distància, això ja són coses tècniques, si m'ho anàvem més, teníem que posar un transformador, un altre transformador, aleshores encaria molt el cost. I vam triar aquella, més que res, perquè aquella té possibilitats de si mai se vol ampliar, es pot ampliar. Mentre que l'altre, el d'aquí, que hi havia menys metres i era algo més econòmic, però estem parlant de 3.000 euros en una inversió d'un 1.200.000, si comptes l'IVA, perquè l'IVA també es paga, clar, 3.000 euros van dir no, agafem aquella, perquè tens expansió de futur. Jo veig això, o sigui, jo animo a tothom, si hi ha algú de la Comunitat de Regants, que és el que deia el Jesús, estudieu, feu els projectes, i una cosa molt important és tindre coneixement real dels consums de llum. Vull dir, nosaltres entrem, vam entrar, o sigui, tu has demanat el comptador, has de poder entrar, mirar les lectures i saber on estàs, i fer un estudi dels teus consums, i això ho has de tindre clar. I ara, bueno, ara estem regant doncs, com tothom, com bon vegem, i esperem que l'any que ve ja puguem regar, i el que us dic, regar-rem igual, no? Puguem fer energia fotovoltaica. Aleshores, bueno, el tema de les plantes solars, les comunitats regants, amb les comunitats energètiques, nosaltres tenim un problema, que és que no, cedir la llum, en principi no podem cedir-la, perquè nosaltres el que hem muntat és per anar molt més de pressa, perquè administrativament pot seguir dos vies, és a dir, jo em faig un parc solar en el qual vendré la llum, i depèn dels quilowatts que tinguis, vull dir, hi ha mil casos, no? I l'altre és jo, que és el que hem fet nosaltres, dir, jo em faig, nosaltres agafarem un motor de dos que en tenim, agafarem un motor, el desconnectarem de red, i fem el que es diu un rec aïllat, o sigui, un bombatge aïllat. Aleshores, què passa? La planta solar forma part del rec i t'evites un munt de tasques, de barreres administratives que has de passar, te les saltes. I és molt més ràpid. Vull dir, estem parlant de dos anys contra 4 o 5, no? Més o menys, o sigui, només de merda administrativa. I és per això que fem amb fet aquesta línia. Ell també ho fan a la seva comunitat, i ja domina més que jo. Si hi ha alguna pregunta, jo no... Quina línia d'ajut del Govern de Finances? El 70-30, em sembla, no? No, a l'Institut Català de Finances. Ah, l'Institut Català de Finances, ja ho ha explicat ell. Han fet un crèdit i han fet un dipòsit al... la cartilla d'hipòtesis del Departament d'Acció Climàtica. És el que ha comentat ell, que el Departament d'Acció Climàtica executarà l'obra, i que sobrarà d'allò, ho tornarà directament a amortitzar crèdit, i nosaltres pagarem
a l'Institut Català de Finances els interessos i l'amortització que resti de, perquè l'obra, suposo que hi haurà variacions en la licitació, hi haurà variacions en coses. Llavors faran un suma resta i que quedi si el que tocarà, el que ens tocarà pagar. També us diré que ha estat molt còmode treballar amb l'ICF, hi ha hagut molta conversació i sempre buscant solucions. Vull dir, cosa que en altres entitats bancàries van a buscar la pela, com si diguéssim, evidentment hi ha d'haver garanties, ha, com tot tal, i s'han de pagar interessos, però hi ha hagut molt bon tracte. Vull dir, no és perquè estigui aquí, és la veritat. Però ho havíeu mirat als entitats bancàries? Sí. Sí, evidentment evidentment no et pots casar en un, vull dir, has de tindre diverses opcions. Has de tindre diverses opcions. I en un no et pots casar. Una pregunta. Si entres bé, se diu dos motors de captació, sí. Un al llum corrent, diguéssim, del... No, a veure, actualment els dos motors van al llum. En aquella ampliació que he dit, que es van ampliar les bases i tal per regar en triple tarifa en aquell temps, per regar en triple tarifa, el que va fer la comunitat amb el seu temps es va posar un motor molt més gros, va canviar la tuberia en pulsió, per a la nit poder omplir les bases pel consum que nosaltres teníem. I durant dilluns, dimarts, dimecres, dijous i divendres a la nit, tu omplies la bassa, t'anava baixant, i tenies prou per arribar al cap de setmana i bombar tot el dia i tornar-te a recuperar. I això va ser una cosa que es va fer, no sé, fa 20 i pico d'anys, i va estar molt bé, però què passa? A mi tant partida mos canvien les normes de joc. Te diuen, no, això s'ha acabat ara. I ara actualment? Ara ho han tornat a canviar, ara és P1, P2, P3, P4, P5 i P6. Nosaltres només regàvem amb P6, vam estar un any comprovant que podíem regar amb P6, P6 és de les, més o menys de les 12 a les 8 i després el cap de setmana tot el I com teniu calculat llavors el metro cúbic quan estàs gastant o llum elèctrica o llum de les plaques? No, les plaques no les tenim, encara no. Estan projectes. Vale, és el que no entenia, dic, com no. Has pogut calcular les dues coses? No. Vale. T'he dit que he fet un munt de fulles de càlcul i al final... Ara, estava quan... jo també calculant. No, a veure, el que sí que diré és que la idea que tenim i les previsions que hi ha, perquè tots són previsions, perquè el preu de la llum jo no ho sé el que cobraran demà, és nosaltres mantenir una cota del cost, doncs, la que es pagui aquest any, per exemple, la que surti del resultat d'aquest any, l'hem de mantenir durant els anys que et duri l'amortització del préstec i en el que et sobrarà perquè hauràs consumit el llum, tornar el crèdit. O sigui, aquell que diu el crèdit, pagant el que es paga ara es tornarà sol. Pagant el que es paga ara. Que és el que em comenta el company, que és el mateix que fan ells. A veure, sempre hi ha ajustos, perquè la comunitat de regants, tu no ho saps si tindràs un rebentón o si tindràs una història, vull dir, això... Però la idea és aquesta, és, vull dir, no variar els preus. Nosaltres també vam tindre la sort que la pujada de preus no la vam notar, perquè el que us he comentat, com vam fer un contracte, que Endesa ens va fer un contracte a 17 cèntims, era 17 cèntims o 18 al P6, doncs nosaltres no ho vam notar perquè vam contractar una altra companyia en un preu molt més barat. I el que sí hem fet, tenim una gestora, tenim una oficina que es cuida de la llum, perquè hi ha un moment que dius, bueno, som una comunitat petita i no podem tindre personal dedicat a controlar la llum. El que sí hem fet és el control de potències, que és molt important. Nosaltres només reguem amb P6, aleshores amb P6 nosaltres tenim uns 600 kW, i amb P1, P2, P3, P4, P5 me sembla que en tenim 5, perquè bueno, els controladors tot han de funcionar, tot el que tens a l'estació de bombeig, les comunicacions a la bassa, t'ha de funcionar. I això ja ens va suposar un estalvi directe, però això ja fa 3 anys que ho ha fet, de 15.000 euros l'any, la baixada de potència. Sí, perdó. Llavors, l'excedent, que dius, l'excedent és que voleu fer una aïllada de bombaments, sí, perquè no podeu vendre'l. Al fer una aïllada, el que fem és agafem un motor, el desconnectem de red. És com si allà la red no hi fos. Clar, en principi, si no canvien les normes administratives, nosaltres no podem
vendre la llum d'allà, perquè nosaltres fem una instal·lació aïllada, no en excedents. Que s'ha de treballar i ho hem d'intentar canviar, correcte, perquè hi ha una altra cosa que a mi me va pel cap. Jo sóc un soci de la comunitat, no crec que sigui el president, sóc un soci. Hi ha una altra cosa que em va pel cap, que si administrativament pots, i la confederació et deixa, perquè és que parlem també de la confederació. Vull dir, nosaltres les comunitats de regants no deixem de tindre una pila. O sigui, les èpoques que nosaltres no reguem, tu pots bombejar l'aigua cara amunt, el tubo d'impulsió el fas baixar, fots un generador a la punta, i a l'hora que l'aigua és, que la llum és cara, generes energia. Genera energia. Un moment reversible. Problema número 1 que tens, que la conversió et dirà, tu només pots seure tants metres. Oh, que te'l torno. Bueno, accepta-me que te'ls torni. I l'altre és que nosaltres els estem finançats i hem demanat i ens han saltat tota una sèrie de treves administratives, sobretot tot el tema d'urbanisme i els permisos, etc. Tu saltes tot perquè la llei t'empara, que clar, que si jo ara dic ara vaig a vendre, potser els hauré de treure. I no sé si em deixaran, no ho sé, perquè no m'ho han plantejat. Una vegada tinguem la llum a la red, després bellugarem tot això. Explico molt simplificat el que està dient ell. Hi ha dues maneres de tindre una fotovoltaica a un rec. La manera 1, que és la que diu ell, és que la executa agricultura com si fos una part més del rec, és a dir, com si fos una bomba, vale? Com si fos una bomba. I per tant, això no cal demanar permís a ningú, és una bomba que tu tens. Què passa? Que aquesta bomba que tu tens, o aquesta part de fotovoltaica, és exclusivament per a tu. Hi ha la segona opció, és que tu te'n vas i l'entres com una placa fotovoltaica, una placa generadora d'energia elèctrica. Això va a energia, això aquí li dona... És energia, fa tots els tràmits de medi ambient, de no sé què, d'urbanisme, i això que tarda entre un any i un any i mig més de permisos de l'opció 1, si voleu dir l'opció 1 i l'opció 2. Quina diferència té l'opció 2? Que això és una fotovoltaica totalment regulada que podria vendre excedents. No els pot vendre encara perquè la normativa no permet que una comunitat de regants pugui vendre excedents. També sabeu que tot el que és normativa vinculada a generació, a venda, mos evoluciona. De fet, les comunitats energètiques encara... Per què? Perquè tothom tenim un denominador comú, que és Endesa o que li vulguis dir, que fica el freno de mà i l'aguantarà el freno de mà fins on podrà. Però el marc legal és prou laxe, donem prou llibertat, o almenys és el que es volia vendre. De que sí, és veritat que al final el mànec el té Endesa o les distribuïdores, però s'està donant molt de potencial al capital humà, aquell qui aporta idees relacionades amb temes de transició energètica, perquè tirem endavant projectes així. No, que no t'ho nego perquè tu estàs en una altra cosa. És a dir, jo el que dic és que una comunitat de regants avui en dia, demà, si té un excedent no el pot facturar. I no pot fer un ramal de la comunitat de regants perquè sigui una petita planta generadora d'energia? És que ja ho és, una petita planta generadora d'energia. Tu el que estàs parlant és de la comercialització barra venda d'això. Avui encara no està resolt. Ho desconec, ho sento, són preguntes. No, que és... Sí. Tu sí que tens voto. Sí, no tens voto. Sí? Vale. Les comunitats de regants són administracions de dret públic que només tenen una funció, que és la distribució de l'impulsió i la distribució d'aigua. Llavors, en el moment en què tu vens energia elèctrica, si aquest genera un ingrés diferent a l'ingrés que tens, que solament seria la distribució d'aigua, pues no està com a tal permès, o encara la idiosincràsia aquesta no s'ha acabat de regular fins al tal. Llavors és una cosa que ens impossibilita fer negocis altres que no sigui la distribució d'aigua, que aquesta sigui la venda de llum i generar uns ingressos per una cosa diferent a la que nosaltres fem. Moltes gràcies per l'aclariment, i ja que tens la paraula, si ets pots explicar una mica el teu cas, sisplau. Un moment. Hola, bones. Li volia preguntar de la comunitat de regants de Benissanet.
que per què aïlleu una bomba? És que no ho entenc, per què no feu una injecció zero? Llavors la instal·lació, tots els consos que tinguéssiu, vull dir, les mateixes plantes us ho podria suprimir, o sigui, calefacció, aire condicionat, etc, etc. És que si nosaltres fem una... Va. Sí, el fet d'aïllar el motor, de fer una planta aïllada, de treure un motor desmuntal de la red, és pel que comentava el Jesús. Tenim, o sigui, nosaltres al fer això vam començar, es va aprovar la General el 29 del 12 del 22, i abans de final d'any, abans de dos anys, començarem l'obra. De l'altra manera, costa molt més. No, a veure, una injecció zero, l'únic que fas és que consumis el que necessites, punto. No tires res a res. Però hi ha un tema legislatiu, que és el decret /16/2019, que s'ha anat modificant, que diu que amb les plantes de més de 5 kW ficats en sòl no urbanitzable, hi ha una tramitació administrativa. Aquesta tramitació administrativa, vale, que al final Departament d'Acció Climàtica, que és l'òrgan substantiu que la tramite, l'ha fet molt fàcil i l'ha fet molt àgil respecte al començament. Ells van començar al començament, era una mica més farragós i això allargava el termini d'execució. Al final, quan fan un bombament en illa, ells no es tanquen a poder l'agafar i al final ficar l'hibridat, perquè al final el variador que tu fiques de freqüència és un variador que per un costat te pot entrar la corrent contínua i per l'altre pot entrar la corrent alterna. Per tant, al final només caldria una modificació, que és de la línia ficar un inversor i a partir d'aquest inversor connectar-te a l'embarrat i de l'embarrat anar-te'n al variador i del variador a la bomba. Per tant, és una petita modificació que es pot fer i ells, per intentar-se saltar-se aquesta tramitació i anar molt més ràpid a generar, començar a generar estalvi, van proposar aquesta amilla. O sigui, m'estàs dient que a partir de 5 kW, de 100 kW, de 100 kW, no podem fer injecció zero? No, jo no dic que el puguis fer, sinó que hi ha una llei, vale, que el que diu que a més de 100 kW en sòl no urbanitzable, hi ha un decret llei de la Generalitat de Catalunya que regula uns paràmetres i un tràmit administratiu que tu has de fer, i aquest tràmit, com és un tràmit que és prou complex, requereix un temps. Llavors aquesta gent s'ha volgut estalviar aquest temps de requeriment i han volgut agafar i ho feu a milla. Per què? Perquè tenen motors sobrers, perquè realment si l'aïllen també podran anar i no... I, clar, al final, vale, la solució, no hi ha una solució marc per tothom igual, vale? Sinó s'ha d'estudiar cada solució en cada cas, vale? I en cada comunitat de regants. Hi ha solucions que són millors en illa, hi ha solucions que són millor en injecció zero i hi ha altres solucions que poden ser diferents. És que afegeixo, si et sembla, és una llàstima una injecció zero perdent l'energia que t'està generant aquella planta solar en aquells moments. Si només utilitzes la necessària per a bombar aquell moment, estàs perdent la resta d'energia. Això l'energia ni se crea ni se destrueix. No, sí que es destrueix, no, en aquest cas. No, perquè l'inversor amb injecció zero, amb el mecanisme que té interior físic, el que fa és capa l'energia. És a dir, tu que no has d'abocar, perquè si no es te penalitzarà la companyia, no has d'abocar la xarxa elèctrica. Injecció zero. Jo la veritat, quan jo amb un tema de autoconsum individual d'una casa, quan et donen, bueno, quin tipus d'autoconsum tens? Autoconsum compartit, amb excedents o sense excedents? Bueno, és una metàfora, una paella, amb llangostins o sense? Home, doncs amb llangostins. És una llàstima que no et compensin els excedents, per això jo hi fico peu en això, i aquesta és una gran solució. Han trobat que si les seues plaques produeixen 100 i només en necessiten 50, els altres 50, l'injecció zero ho ha de capar? Has de perdre estos 50? No, utilitza en una aïllada que no dones cap explicació a ningú i utilitzes els bombaments que tens en paral·lel per funcionar. No, en paral·lel no pots. Has d'aïllar, només pots fer un motor. Val, ho desconec, eh? Vull dir, jo, però és una manera d'aprofitar l'energia. L'injecció zero l'únic que fa és capar. Sí, un moment. Estem parlant... Aquí s'ha parlat tot el dia, a totes les ponents, s'ha parlat de plaques solars als sostres, i bàsicament els sostres de vivendes o d'edificis i de fàbriques, correcte. Nosaltres estem parlant d'agafar una hectàrea de sòl agrícola i posar-hi plaques solars. Aleshores, si jo vull, no jo, si la comunitat de regants de Vinçanet vol fer els excedents, ha d'agafar una altra línia. I
aquesta línia comença. Primer, he de requalificar el sòl. Segon, has de passar tots els tràmits administratius, tant de l'Ajuntament com... I a part, et demanen informes de per a tot. De medi ambient, de geologia, d'arqueologia, de tot. El tràmit, Jesús ha comentat que dura un any i mig. Jo crec que està més. Està més. Jo tinc unes plaques solars aquí a Benissanet, a casa, posades al sol. Jo veig els tràmits d'estos, vaig estar un any barallant-me amb l'administració, no barallant-me, o sigui, passant el d'allò, i encara estic pendent d'un informe de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, que els que són de Benissanet saben que si les meves plaques s'inunden, nosaltres aquí tindríem una columna d'aigua de més de 15 metres. Perquè les zones estan ubicades. Però bueno, diuen no, estàs a la Ribera d'Ebre, la Ribera d'Ebre està classificada com zona inundable, un informe de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre. Els que treballem a la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre sabem que pel segons que no t'avisen, però pel segon que tarden 15 anys. I estem així. Aleshores, per què Benissanet ha fet això? Perquè tenim dos bombes com a resultat d'una modificació que es va fer en su tiempo. Aleshores, aprofitem la instal·lació vella i tirem milles, perquè és que els pagesos han de marcar costos, perquè a la gallina no li queden plomes, vull dir, tothom la va desplomant i es quedarà la gallina pelada, vull dir, jo és el que veig. Aleshores, estic totalment d'acord, en la Junta, ja, quan vam aprovar això, vam quedar que una vegada tindríem entregada la... No, la planta sigui nostra, sigui de la comunitat, després començarem a veure si es pot iniciar i si es pot i si pots, perquè és que dic, ja t'he dit, jo per mi considero que hasta tens una pila, perquè els mesos que no reguem, mira, omplis durant el sol, a les 9 de la nit que està cara, la baixes, la verdeixes al poble i és d'un més barat pels habitants de Benissanet, pels regants o perquè sigui. Però bueno, això són idees, ara te trobes un munt d'impediments burocràtics que són... es troba a menys de 500 metres del poble? No, són 2 quilòmetres. 2 quilòmetres en cas de coberta, ah, però 500 metres en superfície, sí, crec recordar. De moment, sí. vale, ja ho he sentit diverses vegades, bueno, això de moment. I falta després que Endesa en digui no, que per aquí no poden sortir 500. 550 quilowatts. Entrar i vendre-te'l sí, però treure'ls no. Però l'altre no. És com el dinero caído del cielo. Quan era ells era el dinero caído del cielo. Ara és negatiu. Ara que la produeixen els particulars. Nosaltres, com ell, també tenim dos bombes. I una està aïllada per a poder alimentar des de la bomba esta sense interrompir. En cas de que falla o algo, fiques l'altra en marxa i aquí no passa res. Sempre tens les dues opcions per un cas d'emergència que pugues trobar en necessitat de consum fort i de dir, pues no va la planta solar o la bomba, pues tenim les dues independents, una alimentada de la planta i l'altra de la res. I així sempre estàs en una tranquil·litat de que en un moment determinat que pot passar pots alimentar igual de l'altra. Que pagaràs més? Pues pagaràs més, però almenys la nostra base és petita. Per tant, hem de mantindre el nivell perquè que pugui agregar la gent. Hasta ara no hem tingut problemes, però tenim el sistema doblat. Autoconsum per una bomba i l'altra de la red. Moltes gràcies a tots. Està clar que el problema de què fer-ne dels excedents que es generen pel fet de tenir potència instal·lada és una cosa important i que en podríem debatre moltíssim. Mentrestant, però, si podem un moment sentir una mica el cas del Víctor i les Garrigues Sud i després també el cas especial dels Valentins, i si després tenim temps per més debat i preguntes, seguim. Gràcies. Vale. Mira, jo sóc en Víctor, sóc el tècnic de la comunitat de Regants. La nostra comunitat de Regants ja és una mica més gran de mides que aquestes comunitats de Regants, i per la simple diferència perquè reguem unes quantes més hectàrees i hem de moure una mica més de volum. La comunitat de Regants té dos potes, la nostra principalment, i una és la hidràulica i l'altra és l'elèctrica. La hidràulica és la més important, perquè si tu no tens eficiència ja pots agafar i pots pagar o bombejar l'aigua al cost que tu vulguis, però si la meitat de l'aigua l'estàs perdent per les canonades, estàs mort. Per tant, la primera pota que jo crec que tota comunitat ha de solucionar és l'eficiència hidràulica.
Objectiu, 85-90% d'eficiència d'aigua captada al riu, aigua subministrada i facturada. Si no arribeu a aquests valors, el vostre cavall de batalla encara el teniu aquí, al meu entendre. Estem parlant d'una comunitat on, on tota l'aigua està pressuritzada. A partir d'aquí, quan nosaltres estàvem amb aquests valors i realment els continuem mantenint any a any, vam veure que les oscil·lacions tant de preu, tant de preu elèctric com de regulació d'aquesta energia, per tant tots els canvis regulatoris que constantment ens estan afectant, provocava una variabilitat al preu final que això afectava al regant. Nosaltres tenim un 95% de cultiu d'olivera. Cultiu d'olivera, més o menys, si tu analises els costos, un 20% és aigua. Clar, tu no pots agafar un jove agricultor que comença la seva inversió i li dius, no, mira, hi ha un 25% dels teus costos que avui valdran equits, demà valdran dos equits, després tres equits, segons el canvi regulatori, nosaltres no podem fer res. Nosaltres, bueno, ves, què vols que digui, és entesa, no. Llavors nosaltres vam optar a començar a fer els bombaments solars, no tant per un estalvi, vale, sinó per una estabilitat. Llavors nosaltres, quan acabem de desenvolupar tots els nostres projectes solars que tenim en ment, potser tindrem cobert el 60 o el 70% del nostre consum. No podrem arribar més. Primer de tot perquè segurament no seria òptim i segon perquè potser hi ha algunes capacitats tècniques que no ens permeten. Però dintre del meu mix d'energia que jo gasto entre 2 i 2 milions i mig d'euros l'any de llum, vale, jo si puc tindre uns 2 milions d'euros de llum, per en aquest cas, que ja sé el valor que em costarà durant 30 anys, vale, a partir d'aquí dones una estabilitat i li pots dir, tu tranquil jove, que aquest cost, vale, que és el preu de l'aigua, sempre el tindràs estable i serà més o menys en aquest preu. Vale. I això és el que busquem nosaltres, donar seguretat al regant, vale, que al final és el nostre soci i al final és el que realment, vale, qualsevol impediment, vale, li pot fer fluctuar. Al final nosaltres, per quan tinguéssim tenir l'aigua a 19 i a 24 cèntims el metro cúbic, perquè estem elevant aquestes pressions. I un regant normal s'està gastant al voltant de 15.000 euros d'aigua a l'any. Clar, quan tu li dius que de 15 s'ha de gastar 30, doncs a vegades és el seu benefici que li ha quedat aquella campanya. Clar, això. Què vam fer? Nosaltres primer de tot, ja l'any 2019 vam anar a fer visites a Burgos que havien lluitat contra el gasoil, etc., amb bombaments solars, i ho vam estar mirant i ens va agradar molt. I nosaltres vam anar a Infraestructures de Catalunya, que és un altre organisme que pot ajudar molt i és company del departament, que on el departament doncs, a vegades hi ha un equip d'enginyers, també és una empresa de l'administració pública, i amb el senyor Joan Latorre ens va fer un estudi de viabilitat. Què us vull dir amb això? Primer de tot, vale, hi ha moltes casuístiques, i no us penseu que totes les casuístiques són òptimes o poden trobar un estalvi suficient o no suficient. Per tant, en cada cas s'ha d'estudiar, i s'ha d'estudiar per gent enginyera, tècnica, que trapi treure aquests valors. No per una casa comercial que ve i diu això és perfecte i això és genial i us estalviareu i la llum pujarà. No. Vale? Un bombament solar no és el mateix que una instal·lació de casa o una instal·lació a ús amb injecció zero. És una cosa totalment diferent. Per què? Perquè hi ha uns consums, perquè hi ha uns mesos d'any que està parada, perquè hi ha uns bombaments, perquè necessita una tensió mínima per funcionar, perquè no qualsevol quilowatt s'aprofita des del primer moment. Llavors, fer un estudi real de què realment i en quina amortització i més o menys en quin pla de negoci sortirien els valors, vale, és molt interessant. A partir d'aquí, quan realment veiem que els nostres valors en funcionen, agafem i anem a buscar o anem a demanar ajuda al Departament d'Acció Climàtica. El Departament d'Acció Climàtica, perfecte, vale? no perquè es digui endavant, sinó perfecte, endavant. Anem a mirar com ho podem fer, presenteu-vos un projecte, per tant, la comunitat de regants també ha de tindre uns diners, no penseu que anireu aquí tot el dia fent reunionetes i de gorra, sinó heu d'avançar uns diners i heu de tindre una bossa per començar a moure algunes coses, petites coses, però una mica de diners les heu de tindre, no us penseu que no us gastareu res i el projecte es vindrà, per tant, heu de treure una mica de diners al començament per redactar el projecte, per fer una proposta viable, perquè després passar-li al departament, que se'l pugui mirar. I a partir d'aquí, doncs el departament ens va ajudar molt, nosaltres som un rep de suport, ens va ajudar 85-15. Val a dir que va, ells són els que ens fan l'obra, però nosaltres, conjuntament amb ells, hem pogut dissenyar tot el projecte i l'hem adaptat a la nostra situació. No venen ells i diuen, això ho farem així i val, no. Sinó és una cosa conjunta, on ells, que en saben molt, t'ajuden i on tu pots aportar tota la teva experiència i el coneixement que tens.
si no fem aquest vincle, per un costat el departament no sap realment el que voleu i per l'altre costat, si no teniu el departament, doncs no us podrà ajudar. I a partir d'aquí doncs tenim l'ICF, que aquesta vegada nosaltres no els hem necessitat com a ajut, però moltes altres vegades doncs sí que els hem necessitat i ens han ajudat moltíssim i també superbé. A partir d'aquí, nosaltres, en funcionament, tenim una planta de 464 quilowatts pic. La tenim aïllada ara mateix, per tot el tema que deia ell de la tramitació que ens vam poder saltar. Nosaltres la tenim nord-sur, vale? La tenim amb un eix, vale? Les plaques fan un moviment d'est fins a oest. Això depèn en quin moment és millor fix, com té planes de celelles, depèn de quin és millor nord-sur, s'ha d'estudiar cada situació. Nosaltres ara la tenim aïllada, el problema de l'aïllada que ens donen nosaltres és que nosaltres utilitzem tots els motors i el problema és que nosaltres teníem una 3+1, que vol dir 3 bombes per un costat i una de reserva. Quan una es pare per alguna incidència s'engega l'altra. En el moment de ficar l'aïllada, 3+1, 3+0. Per tant, a les nits, vale, jo puc bombejar amb solar el de dia, però a la nit no puc bombejar aquestes. I per mi això és un problema. Jo no tinc espai per ficar una altra bomba ni tinc bombes sobreres. Llavors, aquest projecte la tenim a milla, que vol dir una planta solar que se'n va amb un variador, que aquest variador és híbrid, per tant pot agafar corrent alterna i corrent contínua i després anem a la bomba. I tots els altres projectes que hem engegat, vale, han fet la tramitació del 16/2019 i successives, les hem fet, que també és molt interessant, en paral·lel amb els tràmits amb l'administració, que això es pot fer, per tant, ja no és primer faig una cosa i després faig l'altra, sinó intento fer-les en paral·lel i per tant escurcem els terminis. I la jugada que estem proposant les pròximes és planta, inversor, amb injecció zero, perquè després tot el tema de tramitació i d'accés a la xarxa d'Endesa és molt complicat i hi ha moltes plantes paralitzades perquè no donen l'accés i per tant a nosaltres això no ens interessa. Per tant, planta, injecció zero, d'injecció zero, embarrat de la instal·lació i de l'embarrat, vale, un variador que et va a la bomba. Diferències de l'aïllada en aquesta, que en algun moment, vale, si l'aïllada només te genera una energia per a aquella bomba i hi ha més energia que podria generar la planta, però la bomba ja va a règim, aquesta energia es perd. En el moment en què tu vas amb injecció zero, si la planta et dona més energia, pots engegar, si ets en P6, que és la potència que tinc contractada, una segona bomba i aprofitar una part d'aquesta energia sobrera. Però al final això podria ser un estalvi d'un 5, un 10% més. Llavors, hem de fer els números, que vol dir, si per avançar podem realment, ja ens surten dels números i no cal anar a buscar aquest 5, 10% més i mos tenim bombes sobreres, anem a una aïllada i mos oblidem de problemes de tramitació i avancem i va perfecte. Si no tenim bombes sobreres i realment mos atrevim a fer aquesta tramitació que necessites capacitat tècnica per poder-la desenvolupar, vale, i uns bons enginyers a la vora, no és una cosa fàcil, no se n'ha aprovat tantes, a partir d'aquí, vale, pues fem l'altra metodologia i ja està. O podem fer com han fet ells, fem la primera metodologia i en un futur, quan hàgim recepcionat l'obra i ja tinguéssim una mica de calaix, anem a buscar aquest 5-10% més que ens podem estalviar amb la segona metodologia. Nosaltres ara mateix, amb el bombament solar, si funciona, si el núvol no va, avui serà un dia complicat que no anirà. Per tant, l'injecció zero amb P6 t'ajuda perquè el pas de núvol fa que les bombes no parin ni tant ni arrenquin tant, que això és una cosa bona perquè si no estàs provocant un desgast prematur de les bombes, cosa important també. Vale. Després, a partir d'aquí, amb un nord-sud, est-oest, ara mateix, si tot el dia fa sol, estem bombejant 11 hores diàries. Vale. 570 metres cúbics a 16 quilos de pressió, a 13, 14, 15, 16 quilos de pressió. Per tant, el sistema com a tal està aprovat i funciona perfectament. Vale. Econòmicament, la majoria de vegades surt rentable si realment el que busquem, vale, és a llarg termini una estabilitat de preu. Per tant, això ho tenim solucionat. A partir d'aquí, coses importants. Buscar un terreny pròxim, com més pròxim millor, que realment
tingui la viabilitat aquesta de carreteres, etc, etc, vale? I pugui començar a paraular o tindre un contracte prefirmat. I a partir d'aquí començar a desenvolupar el projecte per veure totes les viabilitats, portar a l'administració, que l'administració li pugui encaixar els seus pressupostos i pugui desenvolupar. Ara em direu, no, és que jo he trobat un contracte de llum barat durant uns anys i amb això ja vaig bé, vale? Però la llum és molt canviant, vale? I tindre una part generada per tu pròxima i pròpia que dona seguretat que anar a expenses del mercat solament és complicat. Vale? Més o menys us he explicat el projecte. Manteniment, realment, si l'obra l'has fet molt, encara que sigui amb un eix, el manteniment és molt baix. Molt baix per dir zero. No té un manteniment com a tal. Quan està rodada i està funcionant, que tot va bé i s'ha aprovat, ells estan encara en proves i ara faré això, faré allò altre, però quan la cosa ja va trenada, el manteniment és zero, va sola. No té allò de dir, doncs, tindré alguna persona més o mitja persona més per fer un manteniment extra, de la... no. Amb els mateixos personal que teniu a la instal·lació, fent-vos el manteniment, podreu continuar tenint això. No sé si teniu alguna pregunta o alguna cosa. El tipus de manteniment, o sigui, les plaques tenen un sistema de limpieza determinat o això, o cada quant fer una limpieza? No, nosaltres ara mateix, a les primeres que vam muntar, esperem que plogui per fer la limpieza, també val a dir que no tenim, vam enervar tot el terra, està ple d'herba, el vam deixar que creix l'herba, i no tenim cultius a la vora que ens generin molta pols o molta contaminació, etc. Per tant, solament pot haver una pluja de fang que et pugui això. A les pròximes hem ficat un sistema d'aspersió, vale? Amb tres motius. Un, la neteja, que també és important. Dos, els incendis. A nosaltres ens va afectar l'incendi de la Torre de l'Espanyol de l'any 2019. Quan tu tens una instal·lació que està a punt de cremar-se, doncs, el que intentes és salvaguardar-la, vale? Al màxim possible. I tres, doncs, una mica d'antirrobatori. Si jo veig una persona allí i puc engegar l'aspersió, no em generarà cap placa ni cap cable, que es mullarà tot i marxarà. Amb aquests tres objectius m'ha agafat i han presentat una aspersió normal i corrent de 18x18, com podria ser qualsevol, al costat del seguidor. I bueno, doncs aquesta seria la idea de les pròximes. Com tenen les estacions de bombament a la vora, doncs... Aquesta és una cosa que estem ara mirant per tindre-ho també en compte. Molt bé, moltíssimes gràcies per l'explicació. Jo tenia una pregunta, el que has dit de quan estàs en P6 en injecció zero i que tens energia sobrera, amb aquesta injecció zero, jo és que ho desconeixia, pots posar en marxa una altra bomba i agarrant energia de la xarxa més la sobrera que tu tens. Exacte. Tu has de ficar, clar, al final tu has de ficar un controlador de xarxa just aigües avall del comptador, vale? Si no tenen la llosa del comptador, i tu el que fas és posicionar el variador en cada moment, vale? Clar, aquí hi ha dos tipologies, no? Tu vas amb injecció zero, si tu estàs fora de P6, has de ficar el variador a l'energia que solament t'entra de la planta, perquè tu no vols agafar energia que és cara. Sí. i no tenim contractada fora de P6 nosaltres com potència. Per tant, bueno, si hi ha radiació i hi ha energia, el variador es posiciona segons l'energia que li dona l'inversor. Sí. Si estem a P6, com tenim potència contractada, la prioritat li dones a la planta, en què tot l'inversor el descapes i li dones a tope d'energia i tu intentes agafar tota aquella energia amb les bombes existents. Per tant, és un autoconsum com si tinguessis a casa, que tu tens un consum i tens una part d'aquest que realment te l'agafen les bombes. Clar, per què vam nosaltres dir on anem a la tramitació llarga, on anem a l'inversor, etc. Una, per no tindre disponibilitat d'espai per ficar més bombes, perquè si no hauries quasi bé de duplicar la xarxa, vale? Tres bombes amb solars i tres bombes amb elèctrica, perquè nosaltres hem de bombejar el volum i l'hem de bombejar. I segon,
perquè realment aquest món és molt movible. Vale? Hem vist quan el P6 era el més barat de tot fa 4 anys, a que el P6 ara és el més car de tot, en què hi ha unes hores al mig del dia que són molt barates, que són les de la llum, en què després els besitos del bon dia i bona nit, que són caríssims. Clar, tot això et fa que tu amb l'inversor pues, potser no estarem consumint entre 4 dies en P6, que estarem consumint en P2 o en P3, no ho sabem. No ho sabem. Llavors, l'inversor et dona aquesta versatilitat d'afrontar-te a nous reptes si no tens la capacitat de dir jo m'aïllo i a mi m'és igual la tramitació, m'és igual la legislació, m'és igual tot, jo tinc una planta que em bombejarà un volum i amb aquest volum ja tinc obertes la majoria de les necessitats. Gràcies. Una pregunta? Una pregunta, no sé qui me la pot contestar de tots. Agarrant el sistema més senzill, el propietari del terreny del costat on vol ser la planta és comprar o primer fer una opció de compra? Perquè seran tombat o seran tirat atràs de projectes d'estos? A veure, és molt complicat que es tiri enrere, però el millor és una opció de compra. No compres un terreny si realment no tens el projecte amb un acord de govern de la Generalitat de Catalunya amb els permisos executats. Al final tu fas unes arres o di-li com vulguis, un lloguer amb opció compra, di-li com vulguis, ja has pactat el preu, ja està tot, vale? Saps que li compraràs si se realitza el projecte i per tant la realització del projecte és un acord de govern de la Generalitat de Catalunya. Si no es pot realitzar el projecte, doncs al cap d'un temps li torna i ja està. Nosaltres n'hi hem fet d'aquestos. És a dir, doncs jo et compro el terreny, comprat, i si al cap de 5 anys no m'has realitzat cap projecte i no has executat l'obra i per tant tot el que em vas dir era mentida, tu em tornes el terreny a casa meva i els quartos te'ls torno. Doncs bueno, ja està. No, nosaltres no tenim cap problema amb el propietari ni amb la comunitat de regants, però si passa alguna cosa podem fer això. No? Nosaltres el que vam fer vam fer un contracte d'arres i el mateix dia que vam signar els diners per l'aval, perquè ens entenguéssim, se va fer el pagament, ho va fer directament l'ICF, els propietaris de la finca. Ho han fet tota la... Teníem un contracte d'arres que s'havia pagat prèviament, se'ls havia donat uns diners a compte, que és el que deia Víctor, has de tindre diners perquè l'enginyeria l'has de pagar, has de pagar bueno, despeses notarials i tota una sèrie de coses que te van caient. Però el terreny no has de tindre lligat. I de fet l'administració, si no hi ha el terreny... Si no hi ha el terreny lligat, no. Sí, però... En el cas format 1, pot expropiar, en el cas format 2 no. Sí. Nosaltres, nosaltres ja vam comprar el terreno per una altra previsió i ja el vam comprar en temps. Abans de començar tot això ja havíem fet la compra dels terrenos perquè va haver l'ocasió. Vam anar a un contracte d'arres. Sí que és cert, l'expropiació, però és que inclús per on t'ha de passar el cable hem demanat permisos. No pots anar a un poble expropiar la llei que... Nosaltres hem comprat 25 hectàrees i al final la gent se ve a bé. Si li expliques que és una cosa pel territori, al final la majoria de gent... Nosaltres també hem intentat buscar terres amb desús, vale, de la vora. Si hi ha un cultivat perfecte i hi ha un desús a la vora, doncs agafes el de desús, si es pot d'allò, però no. Al final som agricultors i xafar un camp que realment té un potencial productiu i està vivint una família no és el nostre objectiu i no ho volíem i no ho han fet, però jo crec que els terrenys també és una cosa prou important al començament per tindre-la clara. Perquè si no tens els terrenys, la variabilitat del projecte se comença a moure partides i no acaba de ser tan interessant. I que ha dit Víctor abans, a l'hora del terreny nosaltres vam parlar amb l'enginyeria i li van proposar els diversos terrenys que es podien comprar i ells són els que t'agraden dient este o este per viabilitat tècnica, perquè a vegades han de passar els tècnics per damunt del teu cor. L'avantatge que tens aquí, que normalment compres a regants i se'n fan càrrec de la situació. Nosaltres, en aquest cas, era una finca en plena producció, que a mi em feia mal als ulls, però bueno, vam arribar a un pacte, se va haver de pagar part de la producció, vull dir, qui no ho entengui és que no se'ls va pagar la producció, vam arribar a un entente i va fer un contracte d'arbres. I fins que no ho van tindre lligat no es va acabar de... Perdó. També val a dir, que és molt important que l'enginyeria validi que no hi hagi cap impediment que a priori
faci que allò no es pugui que no es pugui comprar. Per tant, abans de fer l'arres o abans de fer res, l'enginyeria ha d'analitzar doncs, que realment les 10-15 coses que poden aturar un projecte realment no es puguin fer. Zona inundable, no es pot construir. És que, doncs, ja aquest terreny ja descartat. Doncs, altres coses com poden ser aquestes. Moltes gràcies. Passem a l'últim cas, que és el dels Valentins, i que és completament diferent de la resta, precisament perquè no han tingut aquesta mena de problemes amb el terreny o amb tramitació perquè ha vingut de fora. És un cas que jo sàpiga bastant únic, i si l'Alexis ens el pot explicar una mica com hi van arribar, i també una de les curiositats més grans que tenim és si finalment heu entrat a l'accionariat del parc solar, com us van oferir o no. Sí. Perquè això també és de les coses que les opcions de compra, n'hi ha comunitats de regants que ho demanen, però l'entrada a l'accionariat és una cosa que fins i tot en els parcs grossos la llei preveu, però que a la pràctica no s'acaba fent gairebé mai, s'acaba fent una part de finançament del 20% de tots els projectes de més de 5 megawatts que teòricament s'ha de fer, però que fins on sabem, no n'hi ha dades grosses, no està tenint gaire èxit. Llavors, un cas que realment es pot entrar al finançament és molt interessant, i si ens els pots explicar, gràcies. Bon dia a tots i totes. Jo sóc soci de la comunitat de regants Pou Valentins, però alhora un dels 26 socis i socis fundadors de la comunitat energètica Valentins, que podríem dir que actua en paral·lel a la comunitat de regants. Però bé, tinc autorització com a soci de la Junta de donar-vos dades i poder pues, no sé, crear un debat de lo que ha suposat per a nosaltres poder accedir al Consell Administratiu de la planta solar generadora que està en previsió de construir-se aquest mes que ve, finalitzant les obres l'any que ve, i a més poder adquirir aquella energia a través de la xarxa de distribució elèctrica. Doncs bé, podríem dir que ens vam formar per casualitat, així mateix. Un dia ens van informar que es construïa un parc solar als Valentins, al terme municipal d'Ulldecona, d'on és el nostre municipi, i bueno, doncs la gent del poble, 315 habitants, doncs van dir doncs un altre parc més, un altre parc doncs de 5 o 6 que hi havia per allí. Jo, de fet, soc instal·lador electricista i vaig treballar-hi a uns altres parcs, i bé, doncs, bueno, doncs un altre, que bé. Però amb una salvetat, va haver un actor important, coneixedor de la normativa, dels termes de comunitat energètica, dels termes de transició energètica, que la veritat nosaltres com a poble petit doncs, vivíem molt bé amb l'ignorància i no coneixíem, i ens va dir, ja que construïm un parc solar aquí, si voleu us podem vendre l'energia. Tots vam començar a fer-nos preguntes de dir, però què faran, tiraran un cable? No, s'ha de fer a través de la xarxa. Els que en sabíem humilment una miqueta més, no, això han d'utilitzar la xarxa, no es pot tirar un cable d'una planta generadora d'energia a un bombament. Doncs bé, aquesta persona en particular, que molts coneixereu, és en Salvador Salat, és un actor important, i si ell no ens hagués obert aquesta finestra, doncs la veritat és que, mira, és el que us deia, un altre parc solar allí al prop. I així va ser. Ens van oferir en un primer moment a la comunitat de regants 7 cèntims i mig el quilowatt hora. Va ser un preu bastant bo fa un any i mig aproximadament, els temps eren convulsos com hem anat parlant, i la relació preu metre cúbic actual del 2023 en assemblea és de 17 cèntims el quilowatt hora, i al soci li costa 20 cèntims el quilowatt. Sé que heu estat parlant de dades i com sou de comunitats doncs podeu veure la relació. La política de la Junta Directiva de la Comunitat de Regants és ajustar-se al màxim. Hem demanat ajuts a l'Institut Català de Finances per a renovar equipaments, per canviar la bomba que es troba a 250 metres de profunditat perquè sigui més eficient, però alhora poder baixar aquest preu de 0,17 euros a 7 cèntims i mig, bé, és un estalvi bestial. Aquest any passat vam tindre una factura elèctrica de 66.000 euros, 5.000 en concepte de terme fix, hi ha potència contractada, impostos, etc., i 61.000 de terme variable. Si tenim l'energia, si podem aconseguir-la dinàmicament, comprar-la exacta la que necessitéssim,
que això serà el complicat, però aquesta és la fita, dir, necessitem aquesta energia exacta, podem arribar a estalviar amb números, per no equivocar-me, 32.300 euros dels 66.000 que hem dit, a partir de un cop la planta funcioni i a partir de trobem el mecanisme pel qual la distribuïdora ens deixarà comptabilitzar aquella energia que ens venen a nosaltres directament i poder-la pues, plasmar a la factura de la comercialitzadora. Com ho farem si sols hi ha un comptador? Pues, bueno, els dos dubtes són la solució. Vull dir, al final és el que anirem transmetent pues, al Departament d'Acció Climàtica o a Energia, a l'ICAEN, que hem d'agrair també a l'ICAEN, que per a... Bueno, ara no parlaré de l'ICAEN encara, parlaré després pel tema de la comunitat energètica. És una sort poder tindre este preu. No tindrem manteniment, vull dir, simplement adquirirem aquesta energia. Com la plasmarem a la factura ja ho veurem. I bé, de retruc, en una de les assemblees, algú va proposar dir, ostres, i per què no per al poble? Per què no ens oferiu al poble que estem a 500 metres aquesta energia? També la paguem cara. Dir, home, gestionar un consum elevat d'una comunitat de regants és fàcil, però gestionar el consum de la tia Maria o del tio Pepe serà complicat. Avui entra un soci, avui surt, això la planta generadora no ho vol administrar. Però si us fundeu en comunitat energètica, i així és com ho vam fer, ho farem amb les mateixes condicions que la comunitat de regants. Sí que es van comprometre de paraula a que si el preu de mercat de l'energia baixava els 7 cèntims i mig, també ens el baixaven, i bé, pues, així va començar la nostra odissea burocràtica, perquè pel camí també ens vam assabentar que estava la línia d'ajut SolarCop per a generar, per a crear una comunitat energètica. Va ser una mica farragós perquè no teníem certificació digital, vam començar creant-nos en cooperativa d'usuàries i usuaris, resulta que la SolarCop només era per a una associació, vam tindre que fundar en paral·lel una associació per a fundar després una cooperativa, tot va ser un pèl feixuc, però ens n'hem sortit, ens han donat l'ajut i bueno, en farem ús per a fer tallers divulgatius. Penseu que la comunitat energètica al final albergarà 100 habitatges del poble, que no n'hi ha més. Si la gent pot adquirir l'energia a 7 cèntims i mig doncs, i saber que ve d'origen renovable o de proximitat, doncs és una carta que cal jugar. No em vull extendre més i no sé si us puc ajudar en aquest terme. Sí que és cert, que és el que deia Oriol, que la planta generadora va dir, pues mireu, perquè veieu que no us enganyem amb els números, de dir, no, és que no ha anat bé la producció, i a 7 cèntims i mig no sé què, dir, us proposem entrar al Consell Administratiu en un 5%. Val? I bé, els que érem una miqueta més llançats dels socis, pues, en seguida vam estar d'acord. Vull dir, al final eren 83.000 euros per accedir al Consell Administratiu, 20.000 d'actius propis i la resta sí que volíem demanar un préstec. Crec que hi havia contactes amb l'Institut Català de Finances, hem mirat a altres entitats privades, al final no deixa de ser doncs, un préstec. I bé, estem així, s'ha acceptat en assemblea, accedirem al Consell Executiu, hi ha molt bon feeling, el nostre interlocutor és més que vàlid i la veritat és que ens ha donat confiança i així ho hem transmès als veïns del poble i a la mateixa comunitat. Moltes gràcies.